us presentem la programació educativa per al curs 2021-2022 del Museu Arqueològic de Son Forners. Aquest any apostam per recuperar la presencialitat en les nostres activitats educatives, sempre posant la salut dels infants en primer lloc. En aquest sentit, us oferim una excursió pel Pla de Mallorca, en la qual visitarem museu i jaciment, a més de descobrir l'entorn natural i etnogràfic del poble de Montuïri. Passarem una jornada a l'aire lliure, tot fent una excursió a través del Cor d'Esplà. Recorrerem la ruta de senderisme del Camí Vell de Son Forners fins a arribar al jaciment, on en descobrirem tots els secrets. L'estada al museu comprèn l'ús del pati exterior, així com d'algunes sales que en tot moment estan obertes i ventilades, prenent sempre les mesures sanitàries recomanades per garantir la seguretat dels alumnes i dels mestres. A través de rèpliques i de materials sensorials viatjarem al passat i ens posarem a la pell dels talaiòtics amb els 5 sentits. D'altra banda, seguim oferint-vos la possibilitat de visitar nosaltres al vostre centre, així com de fer connexions online amb el vostre alumnat, en cas que us sigui impossible desplaçar-vos fins al museu. Consulteu la proposta i no dubteu en contactar-nos en cas de dubte.